Més que res, jo soc Toni Galindo, no és la meva rama això, com ja m'imagino que ho sabreu, jo parlo d'altres coses, parlo d'esports, però bueno, he pogut deixar la crida d'uns amics de Palau Fusters, en este cas, ja sabeu mal saber qui sou, que per això esteu així, i la veritat és que la crida d'un amic ningú se pot negar, no? I més que res, primer començar donant-vos la benvinguda a lo que és aquesta inauguració de la tenda de cocinas.com València, una tenda fabulosa, com ho hem pogut comprovar. I com el seu nom indica, .com, internet és molt important i d'aquest moment anem a saber per què. Cocinas.com València és una rama més d'aquesta gran família que és Palau Fusters, que ja ho sabreu, des de fa més de 20 anys està dedicant-se a tot això, és un símbol de garantia, de saber fer, de professionalitat, d'eficàcia. Entonces, jo ho conec com a client, estic molt content de la feina que deuen fer i vosaltres m'imagino que també. En esta botiga, i ho heu pogut comprovar, anem a trobar primera qualitat, innovació, coses molt ben fetes, molt boniques, i sobretot coses accessibles, perquè jo pensé que antes ho he vist, n'hi ha una, podem dir la joia de la corona, la línia bonita, que són les cuines adaptades, i no només per a gent discapacitada, sinó per a gent que tinga diferent altura. Vam posar antes un exemple i és un nòvio alt i la nòvia baixeta. No fa falta que una agarri un taponet i l'altre es trenqui l'esquena. No. S'adapta a la cuina. Després la veurem i la veritat és que m'he quedat al·lucinat. I dins de tots aquests productes que després anem a comprovar, com ja ho heu fet, Palau Fusters sempre vos dona la màxima garantia i sobretot aquest trato d'amistat, aquest trato familiar, que per a mi és molt important. Però jo vull saber més coses. I per això vam parlar amb Joaquín, Quini, director tècnic. I antes de parlar amb ell vaig a contar-vos un secret. Si jo tinguera que buscar una persona que parla, doncs me buscaria a mi mateixa. Si tinguera que buscar una persona que fa cuines o portes, doncs buscaria a Quini, a Joaquín. Per això, me pregunten un flan, imagina que estava un poquet nerviós i esta és la que jo te volia fer, per trencar un poquet el gel. Va contar-nos, i a més sé que ho va fer molt bé, una sèrie de coses, com per exemple, Joaquín, Quini, han comentat que cocinas.com València, així internet és molt important. Per què, Joaquín? Bona esplà a tots. Bueno, com compreneu, això no és la meva feina, el que ha dit Toni, la meva feina és una altra, però nosaltres pensem des de Palau que no és una aposta de futur, és una aposta de present. Tenim que estar oberts a les noves tendències, als nous reptes. N'hi ha que vendre de totes les maneres, perquè n'hi ha que vendre. I pensem que apostant per internet o per qualsevol fet social que puguem treballar, pensem que és fabulós. A plegar a tots els puestos, a tots els medis. O sigui, no perquè tenim que limitar-se només a un espai. Abans, el que tu dius, mos avala una professionalitat, tenim un gran equip, entonces no hi ha problema, podem vendre de tots els canals. Clar que sí. Perquè, Quini, estem en el segle XXI, tu, no, que és el que te vull dir, però atenc una cosa, també m'ha cridat l'atenció un detallet, és molt ràpid l'entrega, no? Home, l'entrega, així estem parlant vamos, el 24 hores 48, segons el model, pots tenir la cuina en casa, sense problemes. O sigui, se pot muntar, se pot realitzar el teu projecte en 48 hores. O sigui, si te'n vas d'una casa a una altra, no te preocupes, mentre ho penses i firmes l'escriptura estem allí. Això és ben ràpid, que sí que... Et dic una coseta, i ara, per exemple, com està entrant tota aquesta gent, tots aquests amics que han entrat ben així, entra un client per aquesta porta. M'imagino que aquestes són les tables de recepció. I diu, senyores de cocinas.com, jo què puc trobar això? Bé, en principi pot trobar un tractament amable, un caràcter per la gent
que estigui en família, que ens corresponga, que tranquil·lament pugui demanar les seves necessitats, sense pega de que, bueno, ni estem a tot tipus de gent, a tot tipus de necessitats, i podem trobar un apoyo, el primer un assessorament, perquè fa molta falta que algú t'assessore en una cosa que tu no coneixes. Aleshores, el primer que trobaries en un equip professional, en una experiència de més de 20 anys, venent un altre producte, no trobaries uno que se den a cada cosa, és el seu. I després, qualitat, servici i molta serietat, sense pegues. I una altra coseta, perquè jo us ho estava dient que és el que més m'ha cridat l'atenció, i jo li ho he dit a Joaquín, dic, m'he convençut a uns companys de Canal 9 perquè vinguin a gravar un reportatge de lo que és una cuina adaptada. Jo no ho havia vist mai, la veritat, i m'ha cridat molt l'atenció i estan molt interessats, van a vindre a gravar m'han dit que és de connexió, van a vindre, no sé quan, igual la setmana que ve l'altra. Però, escolta, què és una cuina adaptada? Això què té? Què fa? Bé, bueno, en principi este projecte ve de molts anys perquè nosaltres ja tenim una xicoteta sensibilitat per la gent que per H o per B té unes mobilitats un poc reduïdes, no disposa com a gust que estem molt bé físicament i entonces nosaltres ja de molts anys apostarem per poder adaptar tota la cuina a qualsevol persona. No es necessita que tinga una malaltia exclusiva que vagi en la disminuïda, sinó que té que ser una cosa que s'adapte a tot tipus de gent. Lo que estava dient jo, no? Una persona molt alta que convisca en una altra molt baixeta o una persona baixeta que s'adapte, la cuina tu, no tu a la cuina, no? I vaig dir una altra coseta, perquè la veritat estareu, m'hi vaig dir que molt il·lusionats en aquest projecte, no? Quina meta se marqueu? Què li podeu oferir a la ciutat de València? Bueno, lo primer seria funcionalitat. Nosaltres el que volem és que siga funcional, que anar a comprar una cuina o fer una cuina pues que siga superagradable, que siga una cosa que funcional, perquè que tingués l'apoyo, l'assessorament, torno a repetir, de nosaltres, dels professionals, que tota la gent tinga una cuina en una qualitat molt bona, en un servici perfecte i a un preu molt bo. O sigui, que no necessàriament n'hi ha que ser uns ostentors o gastar-se molts diners per a tindre una cuina molt ben muntada. No. I simplement quiero dir-te, vols dir-nos alguna cosa més a tots els convidats que t'has vist? Pues sí, agrair a tot el grup que està així. Bueno, de pas, vaig a fer un agraïment a tot l'equip de Palau, perquè això no ho fa una persona sola. Jo estic parlant en nom de tot el grup que ha treballat. O sigui, sí hi ha gent que ha treballat i aposta per nosaltres. O sigui, des de la meva part, un agraïment a tots vosaltres, ¿vale? Pues simplement una cosa, Joaquín, en els temps que corren som uns valents apostant per obrir noves coses, perquè la cosa de Salou Massa no fa falta que us diga que la cosa està molt complicada i la veritat és que gent com vosaltres que se tira avant i que obrir nous projectes, jo penso que és el que va faltar en aquest país, no? Simplement és dir això, donar-te les gràcies, Joaquín, per compartir o deixar-me que compartisca aquest temps en tots vosaltres. No sé si tindreu alguna duda, alguna cosa que preguntar, podeu continuar fent-ho com estàveu fent-ho fins ara, perquè ja sabeu que està tota la gent de Palau Fusters i Cocinas.com València fàcilment distingibles perquè tenen ahí el logo, per a que mireu, regireu, obriu, pregunteu, ells estan encantats, estan padossant i que continueu xerrant, fent un rato de bona tertúlia i disfrutar d'este vida d'honor, del menjar, la beguda i simplement diu per la meva part, moltíssimes gràcies a tots vosaltres i continueu disfrutant i passant un bon ratet. Moltes gràcies.
Un segundo momento de atención. Son las 9 de la noche y como tenemos... Gracias por comprobar por todos hicieron de mí. Gracias. Como tenemos las bases de la promoción, vamos a realizar el sorteo de una cocina valorada en más de 600 euros. ¿Vale? Entonces, habéis rellenado todos una papeleta al entrar. Bueno. ¿No habéis tocado timbre? Entonces, necesito una mano inocente y voluntaria que saque las papeletas. Vamos a sacar dos papeletas. La primera será el ganador y sacaremos un suplente. Tony, por favor. Mueve, por favor, y saca dos papeletas. Primero una, que será el ganador y un suplente. Sin mirar, sin hacer trampa. Dos. Vale. Alicia Martín. Bien. ¿Está aquí? Bien, que salga a replegar el premio, va. Alicia. Tenemos ganadora. Sacamos, por favor, la segunda de las papeletas. Francisco Tomás. Bueno, tenemos ganador, tenemos suplente. Muchas gracias. Bueno, pues Alicia, te ha tocado la cocina. Vale, ya, como tenemos tu número de teléfono, nos ponemos en contacto contigo. Tienes 6